Aquest matí, 170 alumnes dels 7 centres de secundària del Berguedà, que són l'Institut Alt Berguedà de Bagà, l'Institut de Porreig, l'Institut Pere Font-de-Vila de Gironella, Xarxa Berga, Guillem de Berguedà, Badruna i Serra de Noet han participat en la quarta edició del Campionat Scrabble Escolar del Berguedà, puntuable per la competició dels Països Catalans. Aquest campionat forma part d'un projecte de promoció de l'Scrabble en català arreu del territori. L'any passat hi van participar un total de 8.000 alumnes dels Països Catalans i enguany es preveu arribar als 10.000. L'objectiu és fomentar l'ús del català mitjançant el joc i estimular l'aprenentatge del vocabulari entre els més joves. La tècnica d'educació de l'Ajuntament de Berga, Anna Freixa, ho ha destacat així. Bé, l'objectiu d'aquesta jornada és afavorir, potenciar el joc en llengua catalana i fer una mica de promoció de l'ús del català que vagi més enllà del nucli familiar. Aquí es convida alumnat de tots els centres de secundària de la comarca i els convidem a aprendre noves paraules en català, que és un dels objectius, un dels reptes que proposa el joc de l'Scrabble, aprendre noves paraules en català i jugar amb la llengua, una cosa que cada vegada, malauradament, als carrers i als centres, als patis, a vegades falten iniciatives per promoure l'ús del català en espais de lleure i d'oci. Al matí ha estat el torn pels alumnes de secundària i a la tarda ho han fet els de 5è i 6è de primària de les 5 escoles de Berga, Sant Joan, Santa Eulàlia, la Vall d'An, FEDAC, Xarxa i Badruna. Uns 140 infants de 10 a 12 anys han jugat a les partides de primària. Cada centre educatiu selecciona les parelles que participen a la competició, ja que no hi ha temps suficient perquè tots els alumnes puguin jugar. Francesc Gallent, president de l'Scrabble Escolar, i el seu equip s'encarreguen d'explicar les normes del campionat a cada centre les setmanes abans de la competició, així com les normes bàsiques de l'Scrabble. La competició es divideix en 3 categories: primària, 5è i 6è, primer cicle de secundària, primer i segon d'ESO i el segon cicle de secundària, tercer i quart d'ESO. Tot i que tots els participants reben un premi, els 3 primers classificats de la categoria del segon cicle de secundària aconsegueixen un passaport directe per a la final dels Països Catalans que se celebrarà a Barcelona el mes de maig. El sistema de classificació es basa en les puntuacions obtingudes, el nombre de victòries i els punts positius. A la final de Barcelona hi participen uns 300 alumnes que competiran en 3 rondes en partides contra rellotge de 15 minuts per parella, amb una durada total d'entre 30 i 45 minuts per partida. Francesc Gallent, president de l'Scrabble Escolar, ha valorat positivament la participació creixent d'ajuntaments en aquesta iniciativa i ha destacat el nivell de la competició. Aquest any, la gran final que farem a Barcelona, que d'aquí sortiran els representants del Berguedà, s'enfrontaran amb nanos de País Valencià, Catalunya Nord i Balears. L'Scrabble Escolar segueix creixent i consolidant-se en una activitat educativa i lúdica que fomenta la llengua catalana i la convivència entre els joves dels diferents territoris de parla catalana.